Aquest és l'hort que hem fet els nois i noies de 5è i hem estat cultivant durant tot l'any. Aquí està el laboratori de l'Escola Sant Jaume. Anem cap a dins i us l'ensenyo. Aquí estan els tubs de vidre que utilitzen els de l'ESO. També hi ha coses per calentar i experiments que han fet els grans. En aquest mateix laboratori vam fer unes coses de medi observant cèl·lules amb els microscopis i vam observar cèl·lules de ceba i de moltes coses més. Allà tenim l'alcohol i materials que utilitzem. També piques per rentar-los les mans i altres coses. Aquesta és la nostra classe. Quin dia més bo i que bé m'ho he passat! Tens raó. Què us sembla si parlem d'aquest curs? Vale. Aquest curs m'ha semblat divertit per les festes. Aquest curs m'ha semblat cooperatiu per als treballs en grup. Aquest curs m'ha semblat emocionant per tots els canvis que han hagut. Aquest curs m'ha semblat original per l'obra de teatre. Aquest curs ha sigut genial! A ver, por favor. Parecemos... This is my heart.